El joc de la pilota. En Jordi ha sortit al jardí a jugar amb la pilota. La Pepa també vol jugar. Que no saps com es juga amb la pilota? Mira, per agafar-la es fa així. I no d'aquesta manera. Així és com ho fas tu. La Pepa es burla d'en Jordi. Jordi, no te'n vagis! Al final la Pepa potser el farà enfadar, en Jordi. Pepa, que el vols fer enfadar, el teu germà? No, només li ensenyava com es fa per agafar la pilota. Vols dir? Jo sé un joc per aprendre a agafar la pilota. Hem de ser 3 per jugar-hi. Pepa, agafa la pilota i posa't allà. I tu, Jordi, ja està bé aquí on ets. Així. Ara us heu d'anar passant la pilota i jo hauré d'intentar agafar-la. El del mig és el que para. La mare és la que para. Agafa-la, Jordi! Ui, no l'he agafat. En Jordi ha agafat la pilota. Molt bé! Ho has fet molt bé. Ara li has de passar a la Pepa. Ui, torna-hi. Oh, va, torna-hi. En Jordi no pot tirar la pilota per damunt de la mare. Au, vinga, home, que me l'has de passar a mi. Oh! Així no s'hi val. Així també ho sé fer, jo. La Pepa vol fer el mateix que ha fet en Jordi, però com que és més gran, no passa per sota la mare. L'he agafat jo. Pepa, ara et toca a tu ficar-te al mig. Agafa-la, Jordi. Molt bé! L'he agafat. Ara et toca a tu ficar-te al mig. Agafa-la, Jordi. A veure si l'agafes. Vinga, ara sí. Té, Jordi, que te la dono. Mira què ha passat. No li has de fer aquestes bromes a en Jordi. Ho sento, Jordi. Què són aquests plors? És que en Jordi és massa petit per jugar al joc de la pilota. A mi no m'ho sembla pas que sigui massa petit. I tant que és massa petit, mira. Vinga, agafa-la! Molt bé! Així no s'hi val. I és clar que s'hi val. L'únic que he fet és ajudar-lo una mica. I a mi, que em podeu ajudar una mica? És clar que et puc ajudar, tu també. Passa-me-la, Jordi. Té, agafa-la. A la Pepa li agrada molt jugar a passar-se la pilota. I en Jordi també. A tota la família els agrada jugar a passar-se la pilota.